Bona tarda. El barri de Can Boada del Pi estarà més ben comunicat. Així ho contempla un nou projecte ratificat per la Junta de Govern Local de l'Ajuntament de Terrassa. L'actuació té un pressupost que supera els 600.000 euros i permetrà garantir la continuïtat dels principals itineraris de vianants del barri en condicions de seguretat i accessibilitat per a tota la ciutadania. Ho expliquem de seguida, serà després del sumari. El model de gestió de l'aigua s'ha debatut a la segona Àgora de l'Aigua. El regidor de Territori i Urbanisme en recorda que, a més dels models de gestió públic i privat, també n'hi ha de mixtes amb diferents variants. Sarai Gascon s'ha proclamat subcampiona del món en 100 metres papallona S9. La nedadora del Club Natació Terrassa s'endú dues medalles del Mundial de Natació Adaptada. Del 18 al 20 de setembre, Terrassa confia rebre un centenar de colles de gegants en motiu de la trentena ciutat gegantera. La trobada coincidirà amb el 165è aniversari de la Papona i en Robesa. Un nou projecte millorarà l'accessibilitat al barri de Can Boada del Pi. Es faran treballs de pavimentació, reparació i ampliació de voreres i asfaltat. En altres punts també s'instal·larà Llumenat o es faran alguns treballs de manteniment. La Junta de Govern local de l'Ajuntament de Terrassa ha ratificat aquest divendres l'aprovació inicial del projecte per l'execució d'una actuació integral de millora de l'accessibilitat al barri de Can Boada del Pi. L'actuació, amb un pressupost de gairebé 666.000 euros, permetrà garantir la continuïtat dels principals itineraris de vianants del barri en condicions de seguretat i accessibilitat per a tota la ciutadania. El projecte configurarà un itinerari accessible des de la Ronda de Ponent fins al camí de Can Gunteres. L'execució de l'obra s'ha organitzat en vuit trams, on en general es faran treballs de pavimentació, reparació i ampliació de voreres, asfaltat i altres accions necessàries per donar continuïtat als itineraris de vianants. Es garantirà l'accessibilitat de les voreres i s'adequaran les calçades i talusos laterals en funció de les necessitats concretes de cada cas. En altres punts també s'instal·larà enllumenat, se substituiran esglaons per rampes i s'hi faran alguns treballs de manteniment. Actualment estan finalitzant les obres d'una actuació relacionada amb aquesta intervenció integral, però que s'ha licitat i executat per separat per una qüestió de prioritat. Es tracta d'una nova vorera al tram del camí de Camboada que va des del carrer del Torrent del Batlle fins a l'avinguda de Camboada del Pi. Aquesta actuació vol garantir la seguretat i l'accessibilitat en un itinerari de vianants molt utilitzat, ja que dona accés a dos equipaments educatius. Amb el tràmit de la Junta de Govern Local, el projecte entra ara en fase d'informació pública abans de la seva aprovació definitiva. Posteriorment es necessitarà l'obra, que té un termini d'execució de sis mesos. La nova Comissió Informativa de Territori i Sostenibilitat ja és en marxa. En la seva primera reunió de divendres passat va decidir, entre d'altres aspectes, estudiar la creació d'una taula de treball centrada en la gestió de l'aigua. També es va tractar l'esponjament de Can Anglada i l'ordenança de tinença d'animals de companyia. La primera reunió de Constitució de la nova Comissió Informativa de Territori i Sostenibilitat ha acordat estudiar la millor fórmula per crear una taula de treball centrada en la gestió de l'aigua. El president de la taula, el tinent d'alcalde Marc Armengol i la resta de grups polítics han coincidit en la necessitat de dissenyar un equip de treball, la seva composició, els continguts i els objectius. Aquesta primera reunió, que es farà el dia 27, ha de donar lloc a la creació d'un grup estable que abordi si l'aigua ha de ser un servei municipal o en règim de concessió, com fins ara ha fet mina d'aigües. Hem acordat o hem estat d'acord amb els grups polítics en què, doncs, que, degut a la importància del tema, ens hem, ens hem emplaçat a trobar-nos la setmana que ve i discutir aviam de quina forma canalitzem tota la informació que generarà aquest debat els partits polítics hm, treballin a fons aquest tema, el treballin internament, i vagin a aquesta reunió de la setmana que ve doncs, amb, amb un posicionament. Espero que no sigui un posicionament tancat, sinó que sigui un posicionament obert, com podem parlar, i que de forma el, el més unànime possible eh, doncs, podem formar aquesta, aquesta taula, aquesta comissió, i, i començar a treballar, que és el que realment ens interessa a tots. La comissió també ha aprovat els temes que aniran a ple. Entre d'altres, destaca la signatura dels primers convenis per iniciar la tercera fase de l'esponjament de Can Anglada. Pel que fa al servei públic de bicicletes, l'ambiciat, suspès temporalment, s'ha acordat lligar una possible reobertura al debat del pla de mobilitat, la tramitació del qual començarà al setembre. Pel que fa a l'aprovació definitiva de l'ordenança de tinença d'animals, s'ha ajornat passat l'estiu a petició dels nous grups que han entrat al consistori. Doncs precisament una altra comissió, la de mobilitat, crearà un grup de treball per, per treballar precisament la gestió de l'aigua. El president de la taula, el tinent d'alcalde Marc Armengol i la resta de grups polítics han coincidit en la necessitat de dissenyar un equip de treball, la seva composició, els continguts i els objectius. La comissió també ha aprovat els temes que aniran a ple. Com ha de ser el model de gestió de l'aigua Terrassa? Aquesta ha estat la pregunta i fil de debat de la segona àgora de l'aigua que s'ha fet aquest dissabte al casal del segle XX. Arran del final de la concessió de l'aigua Terrassa, que acaba el 31 de desembre de 2016, s'han analitzat quins són els avantatges de remunicipalitzar l'aigua. El regidor de Territori i Sostenibilitat, Marc Armengol, recorda que no només existeixen dos únics models de gestió, el públic i el privat, sinó que també n'hi ha de mixtes amb diferents variants. Per poder decidir aquest model el que necessitem ara mateix és molta informació, ja en tenim bona part, encara ens en falta, però és importantíssim tenir aquesta informació, tenir tots els inputs. És un tema molt complicat, és un tema que tema calent, eh, dintre que és, el, és un dels temes importants de la legislatura, per tant, fins que no tinguem allò, podem estar segurs de que tenim tota la informació sobre la taula, tant la que ens puguin aportar els serveis tècnics municipal, mina, taula de l'aigua, inclús eh, hem parlat sempre d'un procés participatiu, vull dir que necessitem, necessitem, tenir tota aquesta informació sobre la taula per poder, perquè el ciutadà pugui decidir realment quin és el model de gestió que vol per la seva banda, des de Plataforma Aigües Vida defensa la remunicipalització per diversos factors, unes tarifes molt més baixes, un control democràtic del servei en no fer una externalització, una qualitat ambiental de l'aigua gràcies als criteris de sostenibilitat ambiental i assegurar un bon servei a la ciutadania sense tallar l'aigua per motius econòmics. Hi ha diversos factors que, que fan pensar que, que aquesta propera legislatura eh, hi haurà molts processos de remunicipalització. Per un cantó doncs, s'acaben moltes concessions històriques que, que hi havia hagut, entre elles de Terrassa, Ripollet, Torelló, però n'hi ha moltes més. Eh, hi ha un clima social també molt més favorable i hi ha també un clima polític que ha posat aquest tema sobre la taula i un compromís polític cada cop major per, davant la constatació que, que el sector privat no està funcionant, doncs, tornar a l'aigua a la gestió pública. L'acte també ha comptat amb representants polítics de ciutats com Montornès del Vallès o Ripollet, que han explicat la seva experiència i s'ha debatut quin hauria de ser el pla hidrològic per Catalunya. Més coses. Els treballadors de mina han lliurat al rebost 150 productes higiènics. A tall d'exemple, gels de bany, xampús o tovalloletes per a nadons han estat algunes de les donacions dels treballadors en ocasió del sopar anual solidari de celebració de la patrona. Fruites i verdures són els aliments que més necessita actualment el rebost. Els treballadors de mina d'aigües de Terrassa han lliurat el rebost prop de 150 unitats de productes higiènics. Gels de bany, xampús, tovalloletes per nadons, raspalls i pastes de dents, desodorants, cremes o detergents han estat alguns dels productes que s'han entregat al rebost. La donació és la quarta que fan els 130 treballadors de mina en ocasió del sopar anual solidari de celebració de la patrona, en què els empleats aporten aquells productes que el rebost sol·licita. Lo que es mou és una miqueta a la iniciativa pròpia de que, bueno, de un gran de sorra de part dels treballadors poder ajudar en què que sigui molt poquet, però bueno, donem una miqueta la una empenta, no? Fins a 7.000 persones estan ateses pel rebost, que actualment necessita recollir de manera prioritària aliments frescos com fruites i verdures. El que més falta fa és alimentació i elements per nadons i el que et dic, i producte fresc. Vol dir que el que, el que és producte de llarga durada no hi ha problema, tant pasta com llegums com, com arròs i això en tenim i ens falta el que és alimentació fresca i fruites i verdures, que en aquest temps que estem és el que més de gust ve, a més a més, ara. La demanda de productes del rebost es manté estable després d'anys d'un augment continuat. Tot i això, no es preveu al curt termini una millora de la situació de les famílies usuàries del servei. Que minvi li costarà. Li costarà perquè una família que comenci a treballar una, un dels membres famílies de 3-4 persones, amb els sous que hi ha avui dia i les condicions laborals, pot donar-se casos de que s'esborrin, i esperem que siguin molts, però molt ens temem que, no, que això costarà. Mina d'Aigües també col·labora amb el rebost de la mà de la seva fundació des d'on es recullen aliments un parell de vegades a l'any. Sarai Gascón s'ha proclamat subcampiona del món en 100 metres papallona S9 de natació adaptada. La nedadora del Club Natació Terrassa es va penjar la plata en la jornada de divendres, només superada per la britànica Tali Kirney. Aquesta medalla se suma a l'hora aconseguit per la Garenca als 50 metres lliures S9. Sadei Gascon ha tancat la seva participació al Campionat del Món de Natació Adaptada de Glasgow amb una segona medalla després de proclamar-se campiona del món en 50 metres lliures S9. Ha estat la plata aconseguida divendres al 100 papallona S9 prova que va guanyar la britànica Tali Kearney establint un nou rècord d'Europa. L'Egarenca no va fer uns bons 50 metres, estan fora del podi, però en l'últim llarg va aconseguir remuntar dues posicions per acabar segona i proclamar-se així subcampiona d'aquesta disciplina amb un temps d'un minut, 9 segons i 31 centèsimes. Kearney va finalitzar primera, mentre que el tercer esgrau del podi va ser per la catalana Núria Marquès. Gascon ha participat aquest diumenge en dues proves més. A la final dels 200 metres estils SM9, la nedadora del Club Natació Terrassa ha finalitzat en setena posició. L'última que ha disputat ha estat el relleu del 4x100 metres estils amb una sisena posició per l'equip espanyol. No deixem la natació ni tampoc el Club Natació Terrassa. Albert Puig ha estat convocat per la Federació Espanyola per participar en una concentració prèvia abans de disputar el Campionat del Món de Caçant, que tindrà lloc del 2 al 9 d'agost. El Terrasen estarà concentrat des de dimecres i fins dilluns al CAR de Sant Cugat, en una llista de 13 nedadors i nedadores elaborada per José Antonio del Castillo, director del rendiment de la Federació Espanyola de Natació. Recordem que Puig serà un dels integrants del relleu estatal del 4x200 metres lliures que competirà el proper dia 7 d'agost. En bàsquet masculí, el Club Natació Terrassa Bricomar jugarà la temporada vinent la Copa Catalunya. L'ascens del Club Bàsquet al Masnou a la categoria superior, la Lliga EVA, ha deixat una vacant que ha estat coberta pel conjunt que dirigirà un any més Jordi Sociats, com a cinquè classificat del grup tercer de Primera Catalana. L'equip masculí de bàsquet del Club Natació Terrassa jugarà la temporada vinent a Copa Catalunya. L'ascens del Mas Nou a la Lliga EVA ha deixat una vacant coberta en la màxima categoria del bàsquet català, que serà ocupada pel conjunt de Jordi Associats com a cinquè classificat del grup tercer de la primera catalana. Tot i que el Club Agarenc havia confeccionat una plantilla per jugar un any més a primera, des de la coordinació de bàsquet de l'entitat confien en mantenir la categoria Copa després de l'experiència mostrada en la darrera dècada amb generacions diferents de jugadors. Així doncs, aquesta propera temporada no tornaran a coincidir els tres equips terrassencs a la mateixa categoria. Recordem que el Sant Pere Solmania jugarà a primera i també l'Esfèric, després que els de la Sagrada Família s'hagin fet amb la Plaça del Vilà de Cans, evitant així el descens a la Segona Catalana. Un centenar de colles visitaran Terrassa en la trentena ciutat gegantera. Gegants de Terrassa fa una crida a la participació per la cita. Es necessitaran més de 200 voluntaris per organitzar una de les trobades més importants de la cultura popular local. També s'aprofitarà el dissabte 19 per fer el castell de focs de la festa major que va ser ajornat. Els dies 18, 19 i 20 de setembre Terrassa rebrà al voltant d'un centenar de colles geganteres serà en la trobada que es farà en motiu de la trentena ciutat gegantera, una de les cites més importants de l'any de la cultura popular. La presentació d'aquests tres dies de festa gegantera s'ha fet al Teatre Principal amb el testimoni de la Papona i el Robesa. De fet, aquesta celebració coincidirà amb el seu 165è aniversari, que constata que són un dels gegants més vells de Catalunya. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, ha dit que és una oportunitat per posar la ciutat de nou al mapa de la cultura popular i també per atraure visitants i turisme. Per Terrassa, evidentment, és, és un orgull, és una gran responsabilitat el fet d'organitzar un esdeveniment d'aquestes característiques. És evident que això, per Terrassa, eh, implica reforçar la, la cultura popular eh, i tradicional i també no deixa de ser un, un reconeixement molt important per totes les persones apassionades i entusiastes que donen vida i donen força al fenomen gegantel de la nostra ciutat. Ballard s'ha referit amb aquestes paraules al desaparegut Antoni Massaguer, que feia anys que treballava perquè Terrassa fos designada ciutat gegantera. No voldríem deixar-nos de fer una menció especial i que serveixi alhora com a homenatge. Es tracta d'una persona molt vinculada al grup de geganters i que ja no es troba entre nosaltres. Es tracta de la figura del qui fou amic, company i president dels geganters de Terrassa, l'Antoni Massagué que amb les ganes i il·lusió que va participar l'any 2009 perquè Terrassa sortís a escollir la ciutat gegantera el 2010, de ben segur que avui n'estaria molt orgullós de poder veure fet realitat aquest repte, aquest repte aconseguit. Vagi per tu, Antonio. Els actes de la ciutat gegantera 2015 començaran divendres amb el descobriment d'una placa i el pregó. Durant el cap de setmana hi haurà dues grans cercaviles, dissabte a la tarda i diumenge al matí, aquesta última acabant al parc de Vallparadís. El castell de Focs, de festa major i jornat, es veurà dissabte 19 a les 10 de la nit. Gegantès de Terrassa necessitarà la col·laboració de més de 200 voluntaris per dur a terme amb èxit aquesta trobada. I aquest dissabte els trabucaires han recreat un any més el setge carlí del 22 de juliol de 1872. Des del 2011, cada any es nomena un trabucaire d'honor. Enguany, a l'atri de l'Ajuntament, s'ha lliurat el títol a l'escriptor i periodista Enric Calpena, que s'ha mostrat agraït pel reconeixement. L'Associació de Trabucaires de Terrassa ha commemorat aquest dissabte el setge carlí del 22 de juliol de 1872 a la ciutat. S'ha recordat el recorregut que van seguir els carlins en aquella època. La jornada ha començat a l'Estació del Nord i amb la recreació de la sal al Passeig 22 de Juliol. Abans d'arribar al Raval de Montserrat, els trabucaires han fet tres aturades. La primera a la plaça Mossèn Jacint Verdaguer, una altra a la placeta Saragossa i una última davant de l'antic Ajuntament de Terrassa. És el nostre dia, és el dia que, que celebrem la justificació de la creació de la colla. És el fet de, de la sal Carlí, és el fet de... de del, del, del final, cap al final de la Tercera Guerra Carlina, la nostra justificació per entrar eh, una miqueta en, en un grup de, de cultura popular trabucaire Terrassa que no n'hi havia, és, és una miqueta la justificació de tot el nostre naixement, per tant per nosaltres és la festa grossa. Ja el Raval de Montserrat, des del 2011, cada any es nomena el Trabucaire d'Honor. Enguany, a l'atri de l'Ajuntament s'ha lliurat el títol Enric Calpena, que s'ha mostrat agraït pel reconeixement. Em fa molta gràcia, el trobo francament divertit, perquè això de ser Trabucaire d'Honor realment no m'ho hagués imaginat a la vida. Jo vaig escriure, fa, vaig publicar fa un any aproximadament, una novel·la que passava més o menys a l'època en què van passar els fets de Terrassa una mica abans, i d'aquí va venir una mica el, el reconèixer per part dels trabucaires de, de Terrassa, eh, que hi havia un lligam entre la meva novel·la i el que fan. La jornada s'ha tancat amb una cercavila fins al monòlit, on s'ha fet una ofrena floral en record dels terrassencs abatuts en la defensa de la ciutat i un sopar de germanor. Parlem de música. Les esglésies de Sant Pere han acollit durant els últims 3 dies el festival d'estiu Seu d'Ègara, que enguany arribava a la seva tercera edició. Musicant hi ha estat el concert de divendres en què l'Orquestra de Cambra Terrassa 48 ha apostat per programar exclusivament peces per a cordes escrites per compositors catalans. La Seu d'Egra ha estat escenari des de divendres i fins diumenge del Festival d'Estiu a càrrec de l'Orquestra de Cambra Terrassa 48. El conjunt romànic ha acollit la tercera edició d'un festival dedicat únicament a la música escrita per a la formació orquestral de cordes. Musicatnia ha estat el concert de divendres en què l'orquestra ha apostat per programar exclusivament peces per a corda escrites per compositors catalans. La voluntat és recuperar partitures del segle XVIII que han quedat oblidades en biblioteques de dins o de fora del país. Musit de la que podem veure imatges, també ha recollit compositors com Domènec Tarradellas o Carles Beguer i ha incorporat una obra per tenora de Marcel Caselles. Música al teu gust ha estat el concert de dissabte en què el repertori ha incorporat obres de totes les èpoques i tendències de la cultura musical europea. Diumenge ha destacat la fusió de les melodies de Lluís Llach de la mà del seu amic i músic Carles Casas, amb les cordes i la solvència de l'orquestra Terrassa 48. Els tres concerts s'han fet a les esglésies de Sant Pere. I més música, els concerts a la Casa Bauman segueixen amb la formació Estranys Fiction. El setembre, la formació presentarà el disc a Madrid amb quatre concerts. Abans encara hi ha temps per veure'ls a Catalunya. el 26 de juliol seran a Barcelona i el 30 a Tàrrega. Els concerts de la Casa Bauman segueixen més vius que mai. Aquest diumenge al migdia ha estat el torn de l'actuació d'Strange Fiction. Es tracta d'un quartet nascut ara fa un any i mig i que ja ha tingut temps de presentar el seu primer treball discogràfic, Orange. Al setembre presentaran el disc a Madrid amb quatre concerts. Abans encara hi ha temps per veure'ls a Catalunya. El 26 de juliol seran a Barcelona i el 30 a Tàrrega. Vam començar perquè bueno, per unes demos caseros, caseres que volíem portar a l'estudi i bueno, vam començar jo i el Joel tocant i ens vam animar gràcies a aquestes demos i després van venir el, el Mar i el Carlos i llavors fa un any i mig és quan es va tancar el grup. Venim de, de, de mons de, i d'estils de música molt diferents i, i, bueno, la veritat és que cadascú nosaltres ha aportat una miqueta de cada, de cada estil. A nivell musical jo crec que és molt complet, és molt fresc, que és bastant actual. Els concerts de la Bauhaus no aturen la seva activitat durant l'estiu. Al cap de setmana que ve continua l'oferta musical. D'aquesta manera tanquem l'informatiu. Gràcies per estar amb nosaltres. Poden seguir, com sempre, l'actualitat a través de Canal Terrassa, per la ràdio municipal i per internet a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Que tinguin molt bona tarda d'avui dilluns. A reveure.